el petitó més bonic, que no arriba als 2 anys, ha passat el caparró i els ullets dels forats de les reixes i tot somrient m'ha dit: iaia, està tancat amb un límit d'espai, costa molt de pair. Són els sentiments que la Maria Teresa ha plasmat en un dels seus escrits mentre estava confinada a l'asil hospital de la Garriga. Fins aquesta setmana, els protocols sanitaris prohibien les entrades i sortides a les residències, tant per usuaris com per visitants, fins i tot per aquelles persones amb pauta completa de vacunació i amb resultat negatiu de Covid en totes les proves. Una situació que els residents de l'asil hospital han volgut denunciar a través d'una carta enviada al Departament de Salut i al Síndic de Greuges. Si nosaltres, en comptes de viure a la residència, haguéssim viscut a casa nostra, haguéssim fet una vida normal. Els negatius haguessin sortit i els que havíem acabat el confinament també haguéssim sortit. I això és el que ens va moure a fer la carta, a dir que aquest protocol no tenia en compte els nostres drets com a ciutadans. La Magda és pianista. Mentre els protocols no l'han permès sortir a tocar el piano que té al restaurant al carril, s'ha entrenat a la residència amb un petit teclat. En Josep també s'ha reconciliat amb el seu do per la pintura. La seva dona va morir fa 7 mesos. Explica que mentre ha estat tancat, el més dur ha estat passar les nits sense ella, però que ha trobat en la pintura una forma d'evadir-se. Vam portar-me el cabaret, que estava fent un quadre, i l'acabaré aquí si Déu vol, perquè tinc ganes de fer-ho. Tinc ganes de fer-ho i no tinc ganes de deixar-ho. Aquesta setmana, però, es respira alegria a l'Hospital Asil. Finalment, el Departament de Salut torna a autoritzar la visita de familiars i la sortida de residents. Ara la Magda ja podrà tornar a tocar el piano. Aquesta setmana perquè tinc molt ple aquí, però em deixaré 2 dies a la setmana per anar altra vegada a preparar Chopin i a preparar el meu. Sí. Ens va dir: ja podeu sortir? Doncs vam sortir. Era un tal dia, vam anar a caminar per aquí tota la Garriga, però... I quan ens va veure la nostra filla, que anàvem sols... Nosaltres podem ser gent gran, això és una realitat, però també som gent que pensa i que sent els seus drets i que els vol defensar.